Fem aquesta càpsula per saber com és important conèixer el client, generar dades del client i establir una relació amb ell. Per això tenim aquí, en aquesta conversa, amb l'Àlex Bartomeus, Chief Digital Officer de McCann Barcelona, i amb ell parlarem una mica de tot aquest món de la relació en l'àmbit del comerç digital amb els clients. Àlex, per què es considera tan important la relació en el negoci digital? Bueno, establir relacions al final és el que et permet anar transaccionant amb la gent, fora de, a més, construir marca. Llavors, ara tenim moltíssimes opcions com a usuaris, no?, que ens permeten accedir tant a producte com a marca des de moltes vessants diferents en digital. Llavors, ser rellevants en aquest ecosistema digital és important per les marques per poder continuar, diguem, la seva activitat normal. Molt bé. És tan important, entenc, captar les dades com tenir-les i gestionar-les. Explica'm una mica. Ara tenim diverses eines per poder capturar dades. El que passa que el rellevant aquí, alguna vegada doncs, hem sentit, no? És la sobreinformació a la que podem accedir a nivell de dada, no? Sobretot quan gestionem dada molt gran. Per mi l'important és que aquella dada sigui, igual és curta, però sobretot accionable, no? Que ens pugui permetre accedir a una persona, no sé, tenir un email al que puguem arribar, no? Al final, tot el que és dada, podríem arribar a tenir infinitat de capes de dades una sobre l'altra. Llavors, sobretot concentrar-se en aquella dada que ens permet fer accions sobre la gent. Molt bé. I per això, òbviament, has de tenir eines tecnològiques o has d'utilitzar eines tecnològiques, no? Sí, sí, aquí tenim moltíssimes. O sigui, en cada una dels diferents canals de comunicació hi ha eines, diguem, adequades per cada una d'elles. Habitualment, en el que és gestió, diguem, de la relació amb el client, parlem de CRM. CRM tenim, diguem, són bases de dades que poden ser pròpies, no? Al final, en captació de dada en els mitjans que tenim propis, que podria ser una web o els perfils de social que podem tenir, i això ens permet, diguem, alimentar la nostra base de dades amb aquelles que volem, a través de formularis o a través, diguem, d'inferir dades respecte, per exemple, a la navegació. Però després tenim eines de tercers, no?, a les que podem accedir mitjançant pagament per poder acabar de completar els perfils, diguem, o el que és la segmentació que tenim ben feta amb detalls més ad hoc. I sempre hi ha una por des del petit comerç que aquesta eina realment sigui una eina cara i d'un desenvolupament tecnològic que no només hagis de pagar al principi, sí, sinó que hagis d'anar pagant recurrentment. Sí. Ens pots treure una mica la por sobre això? Sí, hi ha eines per tot. Hi ha eines que, òbviament, a nivell de complexitat és molt alta i necessiten tota una sèrie d'infraestructura darrere per poder aconseguir aquesta dada. Aquestes eines són cares, són llicenciables i van molt per segment. Són Salesforce, per exemple, no? En accions de màrqueting específiques. Que està més dirigida, entenc, a una gran empresa. Una gran corporació. O un retailer important. Exacte. Amb una infraestructura gran. Una infraestructura gran. Però a nivell de mecànica hi ha eines que fan la funció, diguem, que faria Salesforce d'una manera molt més assequible o inclús gratuïtament, que per començar a estar en el món de les dades poden servir perfectament al comerç. Ens hem de treure la por. Totalment. Que realment, sí, les eines tecnològiques són una despesa important. Exactament. Sí, molt bé. Sí. Què és estratègic amb la relació amb el client? Bueno, per mi, el més estratègic és que la marca estableixi una comunicació que sigui rellevant per l'usuari. L'usuari no vol ser interromput en tot el moment a través de missatges que igual no li interessen. Llavors, per mi, l'estratègic és saber diferenciar en quin moment una marca pot comunicar a l'usuari, ser-li rellevant i en quin mitjà és el que seria l'adequat per arribar. Hi ha gent que prefereix, doncs, proactivament consultar les xarxes o hi ha gent que vol ser contactat per e-mail. Doncs, entendre aquestes preferències són les que fan que una estratègia funcioni o no. Què ha de tenir una bona base de dades? Dades rellevants. No moltes dades, probablement, però dades que puguem darrere fer una acció concreta. O sigui, és més important la quantitat que no la qualitat. Bueno, jo et diria que la qualitat de la dada que tenim allà ha de ser molt important. És a dir, al revés. Al revés, exactament. La qualitat és molt més important. La qualitat molt més. Al final podem accedir a dades de tercers i ens inundaríem de dades, però ha de ser rellevant el poder contactar. És a dir, poca, però rellevant. Sí. Explica'm aspectes tàctics que consideris que són importants. Bueno, a nivell tàctic, al final és saber triar bé el mitjà en el que volem contactar amb la persona. Jo aquí et diria,
Si és canal mail, tenim dues accions clarament diferenciades. Una és el que és mail transaccional. Aquest mail té molt valor per l'usuari. Imagina't que has comprat unes entrades del cinema, tu vols rebre aquell PDF amb les entrades. I després està tot el que és comunicació més a nivell de marca, on aquí sí que s'ha de seleccionar per ser rellevant, però no sobreimpactar l'usuari de tal manera que perdi interès sobre la marca. En Genís Roca diu que les dades no es guanyen, sinó que es mereixen. I el Genís, òbviament, és un referent per a tothom. I tant. Suposo que estàs d'acord amb aquesta reflexió. Completament. I què et porta aquesta reflexió a fer? Bueno, al final, mereixer la confiança d'algú costa molt, perdre-la és molt ràpid, també. Llavors, aquesta confiança es genera a base d'anar pas a pas, anar construint una relació, com faríem amb les persones, no? Ser rellevant. Saber escoltar a l'usuari, posar l'usuari en el centre, entendre què és el que necessita, com tu pots ajudar, llavors establir aquesta bidireccionalitat. Si no aconseguim fer això i és la marca la que de manera, diguem, predominant, va impactant, arriba un moment que l'usuari no perd interès sobre aquella marca. Molt bé. És a dir, com a conclusions d'aquesta càpsula podem parlar de que les dades són realment importants en el món digital, que hi ha eines per gestionar aquestes dades i que no hem de tenir por que aquestes eines tecnològiques no sempre tenen un cost important, que el realment rellevant és tenir dades accionables, qualitat per sobre de quantitat, que hem d'establir una relació bidireccional amb el consumidor, i això ens ha de portar segurament a aconseguir per part del consumidor una rellevància que ens faci que recurrentment miri la nostra botiga o vagi a comprar la nostra botiga. Exactament. Molt bé, doncs moltes gràcies pel teu temps, Àlex. Moltes gràcies.